Toni Bessas, què tal? Bona tarda. Bona tarda, què tal? Com esteu? Molt bé. Jo estem contents. Estic content, estem contents a la televisió de Piera, perquè una vegada més en Toni ens ha obert la porta de casa seva per venir a parlar de música, per venir a parlar d'aquest 5è Festival Internacional de Música que hi haurà a Hostalets i a Piera. I la veritat que quan entrem se posa la gallina de piel, la veritat que estem contents perquè nosaltres és com si això fos casa nostra, és així, oi? Ara sí, sí, és clar que és casa vostra, i tant, és clar. Parlarem de música, parlarem del festival, parlarem dels seus fans, perquè vostè n'ha tingut molts, perquè de ben petit ja tocava vostè el piano com música, com ens ha dit en altres entrevistes. Però primer, parlem d'aquest festival, perquè parlem d'aquest 5è festival, perquè la veritat que és un 5è festival que un any més es prepara a Piera i Hostalets de Pierola amb molta il·lusió. Sí, des de l'any passat, els tres primers anys, els tres concerts, sempre han estat tres concerts, doncs es feien tots a Piera. L'any passat vam trobar aquesta fórmula de fer dos concerts a Hostalets de Pierola i un a Piera. Sembla doncs que per l'organigrama i per la logística anava millor, i conservem doncs aquest format aquest any. Els dos primers concerts es fan a Hostalets de Pierola. El festival comença el 2 d'octubre i són diumenges consecutius, el dia 2, el dia 9, i a Hostalets, i el dia 16 es clou el festival amb una fórmula d'un concert especial, perquè hi ha duos i trios en el qual jo també tocaré, també participo amb els meus col·legues, i serà aquest últim concert serà el 16, el diumenge 16 d'octubre al Santuari de Sant Crist. Obrir aquest festival a dos pobles és guanyar més públic, no? Bé, és possible, sí. A veure, l'any passat va funcionar força bé, espero que aquest any també sigui així, o sigui, a mi em consta que hi ha, en fi, habitants d'Hostalets que els interessa venir a Piera, doncs, i viceversa. O sigui que, en principi, doncs, la fórmula sembla que funciona, i per això ho intentem també aquest any. És un 5è festival internacional, ho estic llegint ara mateix, entre Piera i Hostalets de Música, que tindrem de tot, dintre del seu món de música, ho dic bé, abstracta? Ho he dit bé, no sé si ho he dit bé ara. Bueno, la música és abstracta, vull dir, o sigui, és abstracció pura, la música és abstracció pura, Així és com la pintura, per exemple, doncs, bueno, doncs hi ha l'abstracte, també hi ha el figuratiu, però la música com a expressió artística, doncs jo diria que és l'expressió més abstracta. I bé, aquest any, com ja fa 3 anys, doncs un dels concerts està previst per un jove intèrpret, una magnífica pianista catalana, que és la Maria Sáez, que és la que inaugura el festival, a Hostalets, amb obres magnífiques de Mozart, Chopin, i després fa autors catalans, toca Blancafort i Montsalvatge, i també farà un autor francès que és Debussy. Aleshores, el segon concert és un duo extraordinari de dos grans pianistes russos que són matrimoni, el Gennady Jubenko amb la seva senyora, que fan un concert amb autors doncs, que són molt propers dels seus països, o sigui, són autors russos, menys Respighi, que és italià, la resta són doncs, tots de l'est, Dvořák, Stravinsky, Rachmaninov. I el darrer concert, com ja he parlat fa un moment, és un concert de combinació de duos i trios amb flauta, violí i piano. Hi haurà totes les combinacions possibles. És a dir, de duos hi haurà flauta i piano, violí i piano, violí i flauta, i llavors hi ha dues obres més que completen que estan en trios. Trios per flauta, violí i piano. O sigui, es comença el concert amb un trio de Bach i s'acaba amb un trio meu, que jo he escrit, doncs, que serà una estrena, un trio per aquesta formació, perquè no hi ha massa repertori per aquesta formació. Aleshores, a mi m'ha interessat molt escriure aquesta obra, doncs que bé, que serà una estrena aquí a Piera. Tindrem 3 dies, a Hostalets, a Piera, però parlem de la Maria Sáez. Maria Sáez ha sigut, segur, perquè jo no la conec personalment, faltaria, però ha sigut una gran estudiant fins a arribar on ha arribat, no? S'ha tingut que treballar força la Maria per arribar on ha arribat.
Sí, a l'hora d'escollir els joves intèrprets, evidentment, anem amb molta cura d'escollir doncs, joves talents. El cas de la Maria Saez és una pianista doncs, encara jove, sembla que té 26 o 27 anys. Va acabar l'ESMUC fa poc, fa un parell d'anys. És guanyadora del meu curs concurs internacional i d'altres premis, també. Aleshores, bé, jo penso que és un magnífic element per inaugurar aquest festival. O sigui, que obrim aquest festival a lo alto, no? Com diem, a lo alto obrim aquest festival amb la Maria Saez. Bé, sí, sí, jo intento que els concerts tinguin un màxim de qualitat, tant a nivell dels intèrprets com a nivell dels programes. Intento que els programes siguin molt variats, és a dir, que hi hagi música clàssica, romàntica, música impressionista, en fi, música barroca, com és el cas, que ja també hi ha Bach i autors barrocs. Per tant, intento que sigui variat, que hi hagi, en aquest any la novetat és el trio de violí, flauta i piano i la combinació de trios, en altres anys ja hem tingut quintets, o sigui, jo intento que hi hagi l'al·licient per un costat d'intèrprets de primera línia i programes diversificats i interessants. Antoni, vostè coneix, evidentment, a moltíssims músics, moltíssims cantants del món, però vostè, a l'hora de triar, com i quan es tria perquè vingui el millor de lo millor en aquest festival? Com va triar doncs, el Gerani, a la Larissa i els altres? Com els va triar? Com va aquesta tria, per dir-ho així? Bé, bueno, com vostè ha dit, jo amb la meva feina i amb l'edat que tinc és normal que tinc contactes amb molts col·legues, no únicament pianistes, jo he fet moltíssima música de càmera, per tant he tocat amb molts violinistes, violoncel·listes, clarinetistes, etc. I aleshores, tot i que és un món molt ampli, a la vegada és un món doncs, petit. Entre sí, a veure. Vostè es considera que és petit? Quan dic petit, vull dir em refereixo que els músics ens trobem i ens retrobem en festivals diversos i evidentment no tothom coneix a tothom, però bé, doncs es creen doncs, molts lligams, molts contactes i bé, doncs si no hi ha prou qualitat d'intèrprets aquí en el país, es busquen arreu. De tota manera, aquest any, per exemple, la participació del Gennady i la seva dona, doncs, que és magnífic, són doncs, unes persones doncs, en fi, de Rússia, però que viuen aquí a Catalunya, el qual facilita també la tasca de que el festival es pugui portar a terme, perquè alguna vegada ha vingut gent del Japó, però, esclar, tot això complica molt els pressupostos. O sigui que si fem venir gent de fora, doncs no dic que sigui impossible, però complica el tema dels pressupostos. Aleshores, doncs, bueno, aquest any, tot i que hi ha gent estrangera, són gent que viuen a Catalunya i tot queda a casa, entre cometes. No? Vostè, quan va trucar doncs, amb el Gennady, la Larissa i els altres components que vindran, vostè els truca, evidentment, a sus pies, no? O sigui, i tant, si tenim disponibilitat, vindrem, no? Bé, jo faig saber doncs, pues els meus col·legues doncs, que existeix aquest festival, els hi pregunto doncs, si els hi faria il·lusió doncs, de tocar. Tothom està molt obert, o sigui, a vegades hi ha persones que pel seu calendari no poden, o sigui, que em trobo a vegades que busco un violinista però que està ocupat en aquestes dates i n'he de buscar un altre, però en principi la gent i els col·legues estan molt disposats, perquè el que nosaltres volem és tocar, és fer concerts. El que nosaltres volem és que el nostre treball de cada dia, doncs, que com unes formiguetes no podem deixar de treballar, que això es reflexi doncs, en els escenaris, en concerts i que puguem tocar pel públic i que el públic pugui gaudir de la nostra feina. La cultura és cultura, la música és música. Què faríem sense la cultura? Què faríem sense la música, no? Bé, sí, com vostè diu, no, però és molt cert. Jo crec que la cultura, entesa d'una manera àmplia i profunda, si es desenvolupés com Déu mana, com jo crec que hauria de ser, jo crec que s'acabarien les guerres i que s'acabarien els conflictes. Perquè la cultura apropa els pobles.
Imaginem, doncs, en fi, que un jueu i que un àrab i un alemany, és igual, doncs que fan trio, que fan quartet i que són de races i de cultures i de creences diferents. Si, en el moment en què es reuneixen per estudiar un quartet de Beethoven, això els uneix. Aleshores, les diferències culturals o diferències, diguem, de religió o del que sigui, queden absolutament al marge, perquè és l'aspecte humà i la cultura, en aquest cas la música, com a llenguatge universal, que apropa els pobles i apropa, doncs, els aspectes divergents o diferents que existeixen en la raça humana, no? Sí, això és veritat, perquè la cultura és cultura i el llenguatge de la música és universal. Japó, Aràbia, Espanya, tots ens unim per la mateixa solfa, per la mateixa lletra, perquè la música és això, és més que cultura, pel meu gust, no? Exacte, és el llenguatge, jo crec que el més universal, no necessita cap traducció, la música, és un idioma que està pel damunt de tot i que tothom el pot entendre. I ja dic, doncs, si els polítics i quantitat de, en fi, de diplomàtics, etc., escoltessin més música, jo crec que la música porta pau, porta benestar, i allunya els conflictes i els problemes de les masculinitats humanes. Evidentment estic parlant de la música de veritat, estic parlant de la música que enalteix l'home, no, doncs, en fi, de música que a vegades pot ser embrutidora i que llavors tampoc serviria per res. Vostè diu la música de veritat. Hi ha música de veritat i música que embruta a la de veritat? A veure, quan jo parlo de música de veritat, em refereixo a una música que ja té jo diria, un missatge universal, que ja ha estat reconegut des dels temps. Per exemple, qui pot dubtar de la grandesa de Beethoven, o de Bach, o de Mozart? Van passant els segles i estan sempre... Exacte. Aleshores, aquesta música que perdura, aquesta música que és bellesa pura i que està tan ben feta i que està tan ben construïda, és el que jo li dic música de veritat. Aleshores, vull dir, com qualsevol art i com qualsevol cosa, les coses es poden fer bé i malament. La cuina pot ser una meravella, per exemple, doncs, o pot estar mal fet, mal cuinat, i llavors no té el mateix gust. Sí. Exacte. Aleshores, encara que hi ha persones que diuen tot això és subjectiu, jo no estic d'acord. Jo crec en l'objectivitat de la veritable bellesa i d'una feina que està ben feta, perquè si no, tot seria igual. El que està ben fet i està mal fet, tot tindria el mateix valor, i això no és així. Hem parlat una miqueta, una pinzellada de polítics, Vostè creu que si els polítics, en general, escoltessin la música com l'han d'escoltar, o un ballet com l'han de veure i escoltar, seria tot diferent? Bueno, ja he comentat abans que si el ser humà se servís més de la cultura i l'art en principi és bellesa i és bondat i és amor. A l'essència de, diguem, de l'art existeix això. Per tant, aquests ingredients són els millors per resoldre els conflictes humans. Per això he dit, les guerres s'acabarien, però ja sé que el que dic és molt utòpic, o sigui, que és inaplicable, perquè els interessos humans i l'ambició humana, doncs, no està per escoltar, doncs, en fi, aquest tipus de raonament que jo estic fent. O sigui, sé que el que dic és utòpic, que de moment no és aplicable, però... Perdoni, és la seva veritat. Sí, a veure, jo espero que amb el temps, jo ja no ho veuré perquè tinc una edat ja considerable, però espero que amb les properes generacions i que en el futur el ser humà se salvi gràcies a la bellesa i gràcies a la comunió de la... En fi, no únicament dels pobles i de l'entesa dels pobles, sinó de servir-se de l'art com un aspecte, jo diria, en certa manera, científic. L'art és ciència, també. No és únicament una cosa, diguem, que no serveix per res, com diuen algunes persones. Jo crec que, precisament perquè en aparença, no serveix per res, precisament per això té una importància transcendent. Ara seguirem parlant del festival, però vostè ara ha anomenat una paraula
que a mi, ostres, m'ha fet rumiar molt, molt ràpid. Ha anomenat generacions, generacions. Vostè té una certa edat, com acaba de dir ara mateix. Com tenim aquestes generacions que ens venen? Seran com la viscuda vostè en el seu dia? Com veu vostè les generacions properes? Jo no soc visionari i és molt difícil de saber l'evolució del ser humà sobre la Terra, com anirà en aquests moments que estem en perill de tenir una guerra nuclear i de que ens anem tots a campistraus per qualsevol bestiesa. Això que dic, per desgràcia, és una realitat. Per tant, jo crec que ha d'haver-hi, o bé el ser humà crearà una destrucció degut a aquesta ambició de poder que prolifera i que s'extén en el món, o bé hi haurà una reacció, espero que a temps, penso, per exemple, amb el planeta, que està malmès. I per què està malmès? Perquè no hi ha una consciència de que hem de cuidar la Terra i que ens hem de cuidar tots. Aleshores, mentre no hi hagi aquesta consciència, mentre no hi hagi un clic i un canvi, diguem, de mentalitat sobre el que són els valors humans profuns, jo auguro, de moment, encara unes generacions de sofriment. A veure, el meu desig és que el ser humà arribi a una veritable, jo diria, expansió i a que tots puguem viure en pau i amb un benestar. Aquest és el meu desig, per això parlo de l'art i parlo de la música com quelcom que pot ajudar, doncs, a millorar els estats d'esperit del ser humà. Ara, dit això, ha d'haver-hi un canvi important de mentalitat, però per això, doncs, ha d'haver-hi una conscienciació col·lectiva i individual també en el món, perquè realment puguem salvar la Terra i puguem salvar el ser humà. Desitgem que reaccioni algú a temps, desitgem que hi hagi un canvi aquí així de, pues, lo abans possible, perquè sí que és veritat que el món, el planeta està una mica, pues, esbojarrat, que si era molta calor, que si era molt fred, ara tempestes, i la veritat que està una mica... Estem entre tots, estem una mica malmesos. Esclar, sí, perquè jo voldria dir que a mi se'm fa molt difícil parlar de l'art i parlar de l'importància d'un concert i, doncs, d'aquestes coses, quan sé que en aquest moment hi ha gent que està patint i hi ha gent, doncs, que els estan matant, i no gaire lluny. La nostra pròpia Europa estem patint una cosa que fa uns anys era inimaginable. Aleshores, esclar, quina importància té un concert davant del sofriment humà? Un concert o qualsevol cosa artística? En principi, hauria de dir que cap ni una, que hem de donar prioritat. I quina és la prioritat? Que s'acabi la famina i que s'acabi aquest desordre tan terrible. Per tant, dic això, he volgut fer aquest incís, perquè, malgrat tot, doncs, jo intento de tirar endavant, però ja m'agradaria que la música servís, per exemple, perquè es fessin una sèrie de concerts pro pau, es fessin una sèrie de concerts, doncs, que serveixin, doncs, perquè s'acabin els conflictes. Que s'acabi aviat, que el món s'arregli, que és el que volem, perquè volem viure, bueno, el màig impossible, la veritat, la veritat. 2, 9 i 16 d'octubre, el 5è Festival Internacional de Música, Pierre Hostalès de Pierola, preparat amb molta il·lusió. Quan vostè, Antoni, vostè, quan comença a preparar aquest festival? Perquè ara, estem arribant a octubre, estem a finals, avui estem gravant aquesta entrevista, que estem a finals de setembre, això és a octubre. Vostè quan comença a preparar aquest event? Bé, jo començo amb veritable antelació, o sigui, quan aquest festival s'acabarà, ja m'he de bellugar per pensar en l'any que ve quin format es dona, començar a donar veus per saber, doncs, quines persones estan disponibles. Per tant, això requereix molts mesos de preparació. Ara mateix ja estic pensant en l'any que ve, doncs. Sí, però bueno, prefereixo que sigui secret, però si no hi ha una anticipació, en fi, una perspectiva important, doncs no es pot portar a terme res de qualitat.
La veritat que sí, la veritat que sí, que el dia 2 d'octubre gaudirem, 9 d'octubre gaudirem més i el 16 d'octubre encara gaudirem pues, encara pues, el triple o el quadruple d'aquest Festival de Música Internacional a Piera Justalès de Pierola. La gent que vulgui anar a veure aquests concerts, com ho han de fer, què han de fer, on s'han d'informar, què s'ha de fer? Bé, les persones que vulguin assistir a aquests concerts, pel que fa referència als que es realitzen a Hostalets de Pierola, això ho porta l'Ajuntament d'Hostalets de Pierola i a mi em consta doncs, que poden adquirir entrades doncs, a través de l'Ajuntament o en el mateix moment del concert es venen les entrades doncs a l'auditori de Can Figueres d'Hostalets. I pel que fa referència al d'aquí Piera, aquí sí que es venen entrades ja en aquest moment. A Piera tenim tres llocs, que són les llibreries Dalmau i Fani i la Llar de la Imatge. En aquests tres llocs doncs, venen entrades pel concert del 16 d'octubre, únicament venen entrades pel concert de Piera, a un preu de 15 euros per entrada. Els tres dies valen 15 euros també, els tres dies? Hostalets em sembla que és un preu diferent, em sembla que és un preu més baix, aquí és un trio i el preu s'ha fixat en 15 euros. Hostalets crec que és una mica menys. No sé si queda alguna cosa que afegir, la veritat que nosaltres hi serem. Nosaltres, Televisió de Piera, hi serem, gaudirem d'aquests tres dies de concerts, sigui Hostalet, sigui Piera, gaudirem d'aquests tres de concerts i encoratjar el que veig que ja pensa en l'any que ve, però jo des d'aquí de Televisió de Piera l'encoratgem que no pari. Sí, jo també voldria dir que, bueno, doncs jo dono les gràcies a un equip de persones que tinc, tant humanament com amb la logística, sense ells això no es podria portar a terme, que són el senyor Pere Bosch, pintor, i el senyor Ramon Gavarró, el del de Caves Gavarró, doncs que, bueno, que m'estan ajudant moltíssim perquè això es pugui portar a terme. I els hi dono les gràcies perquè realment sense ells no es podria portar a terme. Queda dit, les gràcies al Pere, al Ramon, perquè sempre hi són, a l'hora de la veritat sempre hi són, i la veritat que és d'agrair. Antoni, felicitats per un any més, aquest cinquè festival, que arribi el sisè, el setè, fins a on puguem arribar, fins on puguem arribar, i reiterem, felicitats, perquè seran tres dies de concerts extraordinari entre Hostalets i Piera. Queda alguna cosa afegir? No, per mi no. Doncs, en fi, que ja m'agradaria doncs, que les sales s'omplissin, o sigui que jo animo els pierencs i els Hostalets de Pierola, que no sé com s'anomenen exactament. Hostalatencs. Doncs, de que tant en els concerts d'allà com en el d'aquí, doncs que tinguin l'interès d'assistir, perquè penso, com vostè acaba de dir, que són concerts molt, molt elaborats i interessants. Doncs vinga, doncs queda dita la crida, que s'ompli dos Cal Figueres, que s'ompli de públic, de persones, de gent, per gaudir d'aquests dos concerts a Hostalets de Pierola, que s'ompli, i que s'ompli també aquí doncs, al Sant Crist de la Vila de Piera, la Iglesia, doncs, per gaudir d'aquest trio fantàstic que tindrem el dia 16 d'octubre aquí, a la nostra vila de Piera. Antoni, deixa'm que li faci un incís, perquè veig aquí escacs. Sí, un tauler d'escacs. Vostè és aficionat? Sí, jo sóc molt aficionat als escacs. És un joc que m'apassiona perquè és més que un joc, és un esport, és tota una filosofia. I bé, doncs amb ratos lliures, avui dia doncs, que hi ha tanta informació per amb les xarxes doncs, que donen partides memorables del Fischer amb l'Spassky o del Karpov amb el Kasparov, i que a més són partides comentades, i realment és fascinant veure el gran nivell doncs la dimensió que agafa els escacs. És una cosa que sempre m'ha apassionat, i ho comparo una mica amb la música, perquè les diferents combinacions, jo diria infinites combinacions doncs, que dona aquest joc, ho comparo amb el contrapunt amb la música, no? Que Bach també té una... En fi, és una xarxa infinita de veus que es van sobreposant, i en certa manera doncs, ho comparo amb els escacs.
Sí. Suposo que el temps lliure, quan no toca música o quan està en un moment relaxat, doncs algun moviment ha de fer. El moviment al dia a dia ha de fer, no? Sí, és clar, com que si no tinc contrincant, doncs jugo amb mi mateix, però m'agrada doncs arribar a posicions complexes per treure'n l'entrellat, sí. Antoni, moltíssimes felicitats, moltíssimes gràcies per deixar-nos entrar a casa nostra amb el seu permís, i ens veiem el dia 2, ens veiem el dia 9 i ens veiem el dia 16. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres. Doncs l'Antoni ens ho ha explicat la mar de bé, i desitgem hostaletencs, hostaletenques, pierencs i pierenques, no falteu a la cita perquè gaudirem de 3 dies de concerts extraordinaris. Vinga, fins la propera.